Sí, bé, era previsible que intentant justament portar unes proposicions que són enormement importants per a la ciutat de Barcelona en la seva relació amb l'Estat, vostès insistissin, la majoria de vostès insistissin en parlar de la Generalitat. No n'hem parlat perquè el dia que vulguin parlem de la Generalitat, n'hem parlat molt sovint. No confonguin les coses i no confonguin a la gent. Estàvem parlant de la pilota grossa. Vostès volen jugar aquest partit quan els hi convé amb la pilota de futbol i quan els hi convé juguen a futbol amb pilota de tennis. La pilota que s'ha de jugar és la grossa, és la de l'Estat, que és la que té repercussió real en aquest país, forta i profunda. La Generalitat, quan vulguin, en parlem, i també té importància, però és una altra cosa. No confonguem les dues coses perquè ni tenen la mateixa capacitat inversora ni suposen el mateix. Ara estem parlant de la capacitat d'invertir de l'Estat que no compleix. Hem parlat exactament d'això. Per tant, ens anem tirant pilotes fora, van tirant vostès pilotes fora, millorar la vida de la gent, tal com deia vostè, senyora Sans, justament implica no ignorar aquesta realitat. L'Estat no compleix, i no compleix des de fa molts anys. Abans he esmentat 45.000 milions de deute acumulat en els últims 25 anys amb inversions, 45.000 milions. Comptin els 18.000 milions de dèficit fiscal del 20, els 20.000 previsibles del 21, els 7.710 de deute acumulat de la disposició addicional tercera, recorden, això ja té 12 o 13 anys de vida, els 1.249 milions pendents de finançament de Mossos, els milions pendents des del 2007 d'òrgans judicials de Catalunya, els 37 milions dels fons de cohesió sanitària, els 3.418 pendents de la llei de dependència. És que podem anar sumant i les xifres són extraordinàriament escandaloses. No intentem confondre això amb el que està succeint amb les inversions de la Generalitat. Les altres intervencions, en tot cas agraïm els vots favorables i fins i tot els grups que s'han abstingut, perquè ens sembla que malgrat que en el debat estem profundament en desacord, això ens permetrà com a mínim avançar. Costa d'entendre per què s'ha de defensar tant Madrid i no es pot entendre que des d'aquí s'ha de defensar essencialment Barcelona i la seva gent. És incomprensible, resulta absolutament incomprensible. Quan vulguin parlem de la Generalitat, avui afrontin la realitat i és que l'Estat no compleix amb Barcelona i això perjudica enormement la capacitat de produir riquesa en aquesta ciutat, el benestar social en aquesta ciutat i el conjunt d'allò que en diem sempre i reiteradament les necessitats que una ciutat té per créixer. No només la ciutat, l'àrea metropolitana i justament el conjunt del país, del que la ciutat és capital.